Aquest dijous, l'Alta Ribagorça barreja tradició i innovació amb un sopar degustació dedicat a un embotit tradicional de la zona, la llonganissa. Però a més de voler mantenir la cuina de tota la vida, també li dona un toc de modernitat amb la introducció de nous ingredients que en varien el gust. Ara fem llonganissa de maduixes, de trinxat de col, de verdures, de peus de porc, de mongeta amb botifarra negra, de pollastre en espinacs, i són una innovació en les llonganisses, però està molt bé perquè podem donar també un altre valor afegit i canviar una mica la gastronomia i podem donar un gust diferents, perquè la gent també ha de desenvolupar els gustos. Es tracta d'una iniciativa que una xarcuteria, juntament amb un restaurant de la comarca, Gustum i Made in Alta Ribagorça, han tirat endavant i que volen convertir en una rutina diverses vegades a l'any i amb productes diferents. Ara és el torn de la llonganissa, però que s'acompanyarà d'altres productes prou coneguts a la zona. Ell farà les llonganisses i jo li ficaré el guarniment. Segons el tipus de llonganissa, hem decidit maridar-la amb la guarnició. Per exemple, la llonganissa de maduixes la guarnirem amb amanida, la llonganissa d'espinacs i pollastre la guarnirem amb alioli de patata, que és molt típic d'aquí del Pirineu, la llonganissa de peus de porc la ficarem amb samfaina, després els esparracats serà el que combinarem amb pa. Farem amb pa i nous del forn de codina de Vilaller i l'altre farem una coca de pizza. Aquest tast de dijous és una forma més per donar a conèixer la riquesa gastronòmica de la comarca i donar un impuls al sector agroalimentari.